des de Covidrio encantats estem d'estar avui aquí posant la cloenda amb aquesta campanya que vam començar a principis d'any, amb aquesta col·laboració amb la Sant Boiana, amb l'Ajuntament de Sant Boi i amb aquest repte d'aconseguir reciclar 2.500 quilos d'envasos de vidre, equivalent al pes del primer equip. Ha sigut un repte que vam llançar a la ciutadania, s'ha vist una mica truncat pels efectes de la pandèmia, en termes que vam haver de fer una pausa, però sí que fem una molt bona valoració perquè hem vist que, tot i els confinaments, en aquests mesos la ciutadania de Sant Boi ha seguit conscienciada, ha seguit reciclant el vidre, el contenidor verd, així que per posar la cirereta del pastís creiem que podem fer una valoració molt positiva d'aquest compromís a favor del reciclatge de vidre i així que encantats de poder complir amb la nostra part i de fer entrega d'aquest xec, d'aquests 1.500 euros per la Sant Boiana. Aquest any, la temporada passada, van començar amb l'últim partit, que de fet es va jugar abans del Covid aquí al Baldí de Leu, van fer l'acte d'inici de recaptació del vidre i ens va agafar mitja pandèmia i ara el tanquem avui amb aquest objectiu d'haver recollit en col·laboració de tots els socis i tota la gent de Sant Boi la quantitat de vidre que ens havien demanat i esperem també que aquest gest serveixi perquè la gent del poble, els socis nostres, prenguin conscienciació de l'important que és reciclar vidre i reutilitzar, que és important, reciclar i restringir l'ús, que són les 3 R's bàsiques del medi ambient. I per tant, des de la Sant Boiana esperem haver contribuït a posar el nostre petit granet de sorra amb aquesta causa de la millora del medi ambient. Una entitat sense ànim de lucre com és Ecovidrio, que està centrada en la promoció de la recollida selectiva del vidre, un club històric de la nostra ciutat, com és la Unió Esportiva Sant Boiana, i en aquest cas amb el suport també de l'Ajuntament de Sant Boi, tots plegats estem treballant per incentivar que els nostres ciutadans i ciutadanes incorporin el tema de la recollida selectiva com un element fonamental en la lluita contra el canvi climàtic i, evidentment, amb la gestió correcta dels residus de la nostra ciutat. Jo crec que ha estat això, la història d'una aliança molt productiva, hem complert amb els objectius que ens vam proposar ara fa un any i la traducció d'aquests objectius és aquest incentiu, aquests recursos per la Unió Esportiva Sant Boiana per posar en marxa una sèrie de projectes que es van plantejar a l'inici. Per tant, jo, des de la ciutat, l'únic que podem dir és gràcies, en aquest cas a Ecovidrio i a la Unió Esportiva Sant Boiana, per ser també un exemple per la ciutat. Jo crec que aquest projecte es convertirà en una lògica exemplaritzant a la nostra ciutat i perquè els ciutadans i ciutadanes continuïn incorporant la recollida selectiva com un element quotidià fonamental.